Hola nins, què tal? Mira, avui, aprofitant que esteu treballant a l'hort, us ensenyaré a fer unes verduretes al vapor. La mongeta tendra, la pastanaga i la patata. Són unes verdures amb molt de color, com veieu, carbassa, color verd. Les posarem en aquesta cassola que tenim aquí, amb una safateta, aquí sobre. I veureu que bones que quedaran. Les verduretes ja les hem tallat molt petitones. Així, mireu, la pastanaga així petitoneta, molt petitonet, que quedarà boníssim. Ja ho veureu. Ho posarem aquí sobre. Veieu? Ho aneu posant aquí sobre. Així, la pastanagueta amb un cantonet. Després posarem la mongeta. Després us ensenyo com queda la cassoleta. Així, ben talladet, petitonet. D'acord? Mireu quin color més maco. Un color verd. La posarem aquí. Un altre cantonet. Ara us l'ensenyaré. I després posarem la patata. Així, ben petitoneta també. Ja veureu, això està boníssim. I està cuit al vapor. La posarem aquí, amb un altre cantonet. Així és. I queda boníssima. Posarem una mica més de patateta. Mireu, us ensenyo com queda de bonic. Mireu? I ara ho taparem i ho deixarem coure uns 15 minutets. Després us ensenyo. Adeu! Hola, ja ho tenim. Mireu. Mireu. Veieu? Ara us ho serviré en el platet i veureu quina bona pinta i quant de color que hi ha. Posarem una mica de pastanaga. Ho farem igual, com ho tenim aquí. Per colors, una mica de pastanaga, una mica de mongeta i una mica de patata. Mireu que bo, que bonic i quina bona pinta. Espero que us hagi agradat. I està molt bo, us ho dic. Fins una altra. Adeu.